Com podeu veure, no perdem el temps. Estem al balneari Széchenyi, que és un dels més típics de la ciutat. Els edificis ja són impressionants, però a més és que els banys són increïbles. Ara estem a la piscina exterior, que com podeu veure aquí darrere, està a 27 graus, a l'exterior estem a 12, amb la qual s'agraeix molt estar dintre, perquè fa molt de fred. Inaugurat el 1913 en estil neogòtic, el balneari Széchenyi és un dels recintes termals més grans del món, amb les seves més de 20 piscines i saunes, sales de massatge i de més estances on relaxar-se. Pots anar fent circuits al teu gust, alternant temperatures, la majoria entre 36 i 40 graus, amb algunes altres on l'aigua està realment freda, uns 20 graus. Com a recomanació, és cert que si vas ben d'hora al matí, si està molt bé, no hi ha gaire gent, però després et passes tot el dia fet un flam, tingueu en compte. Després de 2 hores al balneari, havíem oblidat com ens funcionaven les cames, així que ens vam passejar amb molta calma pel Börösliget, al parc de la ciutat. El Börösliget, com passa amb el Prater a Viena, havia estat una zona de caça de la família reial, però a poc es va anar convertint en un parc per la gent. A banda del balneari també hi ha el llac, el castell i un munt de zones verdes on els habitants de la ciutat juguen i fan pícnics o festes aprofitant la bellesa de l'entorn i l'aixopluc dels arbres. Vam fer una visita ràpida a la plaça dels Herois i vam acabar arribant a un dels llocs que més ens va agradar de tota la ciutat. La Basílica de Sant Esteve va rebre el seu nom del primer rei d'Hongria, del qual es conserva una relíquia dins de l'edifici, la seva mà dreta. És l'edifici religiós més gran del país i el punt més alt de Pest juntament amb el Parlament. L'exterior és imponent, l'interior sorprenent i si pugeu amb l'ascensor a veure les vistes de la cúpula us enamorareu definitivament d'aquesta església colossal. Ara tingueu en compte que amb cotxet no s'hi pot pujar, ja que a dalt de l'ascensor encara s'han de pujar unes quantes escales. Nosaltres vam fer torns i mentre un pujava l'altre es quedava baix amb la Greta i el cotxet. Havia arribat l'hora de dinar i realment vam fer molta sort, ja que el 23 d'octubre es commemora la Revolució de 1956 i és festa nacional, però grossa. Tots els carrers estaven plens de gent, moltíssims bars tancats, carrers per on no es podia passar, però vam trobar un restaurant preciós on vam menjar molt i molt bé i on a més hi havia música en directe d'un senyor que tocava el teclat i a la Greta li va encantar. I va ser un dinar xulíssim que no ens esperàvem perquè se'ns havien fet les 2:30 i encara havíem trobat un dinar, però al final va resultar una molt bona opció. El problema el vam tenir quan vam voler marxar al centre, ja que hi havia moltíssims actes amb música, parlaments, concentracions de gent i era impossible passar i menys amb el cotxet i amb la Greta. Vam atravessar mercadillos, vam intentar creuar per diversos llocs, però era impossible. Al final ho vam aconseguir, vam creuar a l'altra banda i ens hem dirigit cap al castell, o l'antic Palau Reial, que era el que volíem visitar aquella tarda i ens va resultar al final tota una odissea. El castell de Buda, com tot el que hi ha al turó del mateix nom, és un mirador excel·lent de la zona de Pest, amb el Parlament a primer pla, i a més d'això hi podeu trobar una biblioteca i diversos museus. Nosaltres vam tenir la sort que vam arribar 45 minuts abans que tanquessin el museu i ens van deixar entrar de forma gratuïta perquè ells van considerar que no teníem temps suficient de fer la visita en condicions. Vam aprendre una mica sobre els orígens i la història de la ciutat i quan vam sortir ja era gairebé fosc, així que ens vam reservar un creuer per Danubi i així és com vam acabar el nostre dia. Us he de dir que hi ha moltes ciutats que ofereixen creuers pel riu, però Budapest val realment la pena. Els edificis estan molt ben il·luminats i llueixen moltíssim. A més, el vaixell està totalment tancat i no has de patir gens pel fred. I et serveixen una beguda gratis a triar entre refresc, cervesa o vi. I que bonica és la ciutat. Ens quedava encara migdia llarg a la ciutat, però vam tenir aquella típica sensació de l'última nit, quan fas una mica de balanç i penses en totes les experiències que t'enduràs el viatge. I ens va sorprendre, perquè Budapest havia començat per ser la nostra primera experiència amb el Home Exchange, però anava camí de convertir-se en una de les escapades per Europa més boniques i més ben aprofitades.